Hola a tothom. En aquest vídeo tutorial continuarem generant materials o possibilitats de generació de materials dintre del nostre Google Classroom. Accedirem a la nostra classe, accedirem a la secció de treball de classe i tornarem a seleccionar l'opció de crear material. El primer que farem serà posar-li un títol. Per exemple, de material multimèdia. I el que farem seran dues coses diferents. El primer, enllaçarem un vídeo de YouTube, que és molt senzill perquè directament ja ens permet, mitjançant aquesta opció, seleccionar YouTube i, per tant, només hem de cercar dintre del que seria tot YouTube. I en aquest cas anem a buscar una cançó mítica de YouTube, de With or Without You, i l'únic que hem de fer és seleccionar la versió que nosaltres vulguem i afegir aquest vídeo. Com podeu veure, apareix la informació que apareix en YouTube i l'afegim. Ja ho tenim, però és que si volguéssim enllaçar justament una pàgina del nostre interès o que l'alumnat ha de visitar, el que podem escollir també és l'opció d'enllaçar. Llavors, nosaltres el que farem serà enllaçar amb la TV3, agafem el seu link, tornem a la classe, li donem a enllaçar i posem la URL, aquest camp que és totalment obligatori. Llavors, afegim aquest enllaç. Com podeu veure, podem generar materials no amb un tipus de material, per així dir-ho, sinó que podem posar documents, vídeos, enllaços, tot el que nosaltres vulguem. Una vegada el tenim aquí, el posem a teoria i el publiquem. Aquí el tindríem, anem a fer clic per visualitzar-lo, fixeu-vos que tenim el vídeo de YouTube, o si volem podem donar clic aquí a TV3, que ens portarà justament a l'enllaç que nosaltres hem generat, o si li donem a aquest enllaç del vídeo, directament se'ns obre en un pop-up, sense sortir del curs. La veritat és que la integració de YouTube en Google Classroom és magnífica. D'aquesta manera podem generar tots els materials que nosaltres desitgem per tal de farcir de contingut el nostre Google Classroom. Això és tot. Fins la propera.